Què tal? Bona tarda. Com esteu? Són en punt les 6 i començarà ara l'edició dels Premis ACRA per la millora del benestar i la qualitat de vida de les persones. Una edició diferent, especial, que no ens permet celebrar-ho en un espai emblemàtic com estàvem acostumats a les darreres edicions. És diferent perquè no hi haurà ni un reconeixement als millors projectes, ni tampoc a la trajectòria professional, tampoc hi haurà sorpreses entre els guanyadors que vagin anunciant el seu nom a la pantalla. És un acte més sobri, però que el volem fer de tot cor. És una edició molt especial que creiem per sobre de tot que l'havíem de fer, perquè ens estimem aquest sector i perquè us mereixeu que avui us fem un homenatge. Ara, en aquest moment, com passa cada any, tocaria saludar a les autoritats, a la Junta Directiva d'ACRA, a tots els socis i a totes les sòcies, a tothom, en definitiva, però avui em permetreu que us fem una salutació a l'engròs i de manera virtual a totes les persones que ens esteu seguint a través de streaming en aquesta edició especial dels Premis ACRA a distància. Estic segur, i de fet aquest és l'objectiu, que us sentiu a prop i que sentiu aquesta escalfor de l'entitat. Volem agrair de forma molt especial al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies i també a la Diputació de Barcelona el suport que donen a ACRA i agrair el suport dels patrocinadors d'aquesta edició, que són Memora, Property Ax Assegurances, Centre Alborne, FB, Tunstall Televida i UMAS. En aquests premis volem comptar també amb la vostra participació, per això que dèiem, de fer-vos cada vegada més a prop, una participació que volem que sigui en directe. Ens podeu enviar whatsapps al número de telèfon que ara veieu sobreimpressionat a la pantalla, que és el 669 21 13 31 16. 669 21 31 16. Volem saber que esteu seguint els premis, volem la vostra opinió, volem sentir els socis, sòcies, usuàries, en definitiva, a tothom que ens estigui seguint en aquest moment. Ens agradaria també, si fos possible, que ens envieu una foto del moment que esteu vivint i amb qui l'esteu vivint, perquè sabem que de totes les connexions no esteu sols, que esteu acompanyats de moltes altres persones. Hi ha moltes paraules per descriure el moment que ens ha tocat viure durant tot aquest any. La pandèmia ha canviat les nostres vides i la forma que en teníem de viure-les. El sector, vosaltres com a professionals, heu estat al peu del canó i és de justícia que us reconegui tot l'esforç que heu estat fent al llarg d'aquest 2020. Però abans d'iniciar aquests Premis ACRA, volem fer un sentit reconeixement a les 15.654 persones, amb data d'avui, que han mort per culpa de la Covid-19. 15.654. Moltes d'aquestes persones eren persones en una situació de dependència i la majoria d'elles vivia en una residència. Hem preparat una peça musical que us oferim a continuació com a homenatge i mentre l'escoltem veurem a la pantalla els noms de diferents persones, noms propis de les persones que han perdut la vida al llarg d'aquest 2019. Ho farem amb el so del violoncel·lista Nico Cobo, que interpreta el cant dels ocells. Nico, quan vulguis.
Gràcies, Nico, per aquesta interpretació amb la que hem volgut tenir un record a la memòria de totes aquestes persones, els noms dels quals alguns han sortit ara a la pantalla i que la malaltia sols ha endut. Bé, hem començat l'arrencada d'aquests Premis ACRA, que ara ho volem fer de manera institucional, amb la presència de la presidenta d'ACRA, la Cinta Pasqual. Cinta, si ets tan amable d'acompanyar-nos per fer el discurs de benvinguda i tot seguit entregar els premis, quan vulguis. Bé, un moment que compartiran vostès amb mi molt emotiu per a totes aquelles persones que han viscut aquests moments. Molt bona tarda a tothom. Ens trobem a una edició dels premis diferent, especial, però consideràvem que no teníem res a celebrar, però sí molt a agrair i a reivindicar. És per això que hem agafat força i que ens trobem avui a un plató de televisió molt lluny de totes aquelles edicions dels Premis ACRA al Palau de Pedralbes que hem compartit amb tants i tants de socis i aquelles nits tan especials on ens vestíem de gala i dèiem i reivindicàvem que ens mereixíem una nit especial. Bé, aquelles 15.433 persones que deia l'Albert abans que evidentment han perdut la vida amb la Covid i moltes d'elles a les nostres mans, també es mereixen aquests premis. I sobretot els 75.000 cuidadors i cuidadores, auxiliars, treballadors d'aquest sector, personal d'indirecte, directors, directores, gerents, fisios, educadors socials, tots els nostres professionals us mereixeu, insisteixo, aquests moments. Espero que des de les residències de Catalunya ens esteu veient i és un petit homenatge a aquella gent que hem patit i que encara estem patint. No ho vull oblidar, encara estem patint. Deixeu-me que us expliqui alguna cosa una mica personal. Quan va començar aquest any 2020, en aquests desitjos que fem tots a Nadal, a Cap d'Any, jo pensava que seria possiblement un dels anys més bonics de la meva vida professional. L'entitat que em va portar fins avui aquí, l'ONADA, feia 25 anys i portàvem quasi un any preparant un acte preciós de reconeixement. Estava convençuda que tot allò que havíem fet amb tanta il·lusió ho podia celebrar amb la gent que cada dia tinc al costat. Bé, 75 dies després em trobava vivint un malson. Un moment terrible d'angoixa, de ràbia sobrevinguda. Un moment on vaig tindre que respirar molt fort i alguna que altra pastilla per dormir per poder pensar amb claretat. Acompanyada de la junta directiva, de tota l'estaf d'ACRA, de la gent que tinc al costat, de gent que ens anava assessorant, vam reunir-nos moltes i moltes vegades per dir hem de fer alguna cosa, hem de lluitar, aquest és el nostre sector, aquesta és la nostra gent i hem de fer alguna cosa. Doncs bé, així ho vam fer, hem treballat, hem lluitat i crec que hem aconseguit que aquest any 2020 no sigui un bon any, no ho serà mai en la vida per a aquest sector, mai, però sobretot serà un any on la lluita i la resistència d'aquest sector es veuran sempre, sempre molt ben protegides per aquesta entitat i per la gent que els recordarem. Uns professionals que ho han deixat tot, tot, que s'han posat mascaretes i s'han posat a treballar. Uns professionals que s'han posat bata i mono i al principi ni tan sols en teníem i s'han posat a treballar. Hem patit por, sense cap mena de dubte, hem patit molta por, però me n'hem sortit. Hem après a fer coses que era impensable que aquest sector les fes. Però no em vull deixar de costat a totes les persones grans que a mi personalment m'han fet una lliçó de vida. Gent que han patit una guerra, una postguerra, i ara s'han trobat amb un confinament a les seves habitacions. Aquesta gent ha resistit, aquesta gent ha patit i està patint, però continua molts d'ells entre nosaltres. I tampoc em vull deixar a la família, una família que ha degut ser un malson veure-ho des de casa.
Nosaltres ho estàvem patint i ho estàvem vivint, però ells estaven a casa, veient el que passava i els aconteixements. I, evidentment, en aquells moments d'angoixa, quan els mitjans de comunicació només traien males notícies d'un sector sense explicar el per què, aquelles famílies ho veien amb un plasma de televisió. Insisteixo, és el moment de la nostra gent, és el moment del reconeixement d'aquests 75.000 professionals. No només ells, sinó tot el sector, residències, centres de dia, atenció domiciliària, centres sociosanitaris, llars residència, habitatges tutelars, tot allò que representa ACRA amb la seva gran massa de socis que té a Catalunya. Sempre ho dic, sou vosaltres, els associats d'ACRA i les persones que treballem, que representem el sector. Per ells, avui, s'entreguen aquests premis i segur que les persones que el rebran en nom de tots aquests professionals us mereixeran la vostra atenció. També volem fer un reconeixement especial a Metges Sense Fronteres, perquè la seva actuació desinteressada a les residències durant la primera onada va ser, la veritat, és que tot un alivio, tot un goig, tenir-los al nostre costat. I a més, ells ens van ensenyar, fins i tot en aquells primers moments, a fer EPIs on no n'hi havien i a convertir bosses de basura en bates que avui tenim i que, evidentment, són molt millor. Per tant, també es mereixen el nostre reconeixement, com altres associacions que ens han ajudat en aquest temps. En el discurs anual dels Premis ACRA sempre intento resumir què és el que ha quedat pendent, què han fet, què ha passat. Aquest any, sincerament, no ho puc explicar tot perquè en faríem un fart de plorar. Ha estat dur i difícil, però ens estem sortint en aquesta segona onada. Quan va començar aquest malson, al principi de la pandèmia, només sabíem que havíem d'aïllar en cas de simptomatologia, febre, baixa saturació, malestar, aïllar. És l'únic que sabíem. A poc no hi havia derivacions hospitalàries, no hi havia EPIs, no hi havia PCRs. Hi havia una descoordinació molt gran entre les residències i el Departament de Salut. Evidentment, en vam cansar de dir-ho des d'ACRA, que era una crisi sanitària, no social, que nosaltres érem socials i que una crisi sanitària només es pot solucionar amb recursos sanitaris. Però això ho vam tenir que explicar des de la base, això ho vam tenir que explicar periodista per periodista, a tots els mitjans, vam tindre que explicar als ministeris, a les conselleries, i repetint-nos i repetint-nos. Però ACRA, CEAPS, entitats que presideixo, s'han convertit en un altaveu d'aquest sector. S'han convertit en més de 700 intervencions a mitjans de comunicació amb una veu en expertesa, perquè, com sempre diem, la rigorositat és molt important. Treballem en persones i cal ser molt i molt rigorosos i seriosos. Es preguntareu què ha passat a ACRA aquests mesos. Bé, recordo aquell 12 de febrer que vam enviar el primer correu a Salut i una mica pensàvem que érem exagerats. Hem defensat des de llavors els drets de les persones grans. Hem anat al Congrés dels Diputats, hem anat al Parlament de Catalunya. Sobretot hem posat discurs en aquest món de residències que moltes vegades he repetit amb algun dels discursos d'ACRA, semblem invisibles. Semblem que les arrugues no compten. I no, la millor sort que ens pot passar és que em fem grans i que vulguem tenir la gent al nostre costat i la gent professional que ens pugui atendre. Hem convertit les nostres residències en sectors d'estada, en unitats convivencials petites. Hem après per a qui pots passar i per a qui no. Ens hem autovestit d'EPIs i PCRs. Ens ha adaptat als protocols i normatives que necessitàvem i que conjuntament amb Salut s'han pogut anar desenvolupant. Hem gestionat 2 clíniques que vam derivar a les persones que no podien estar a la seva residència. Una ajuda inimaginable en aquells moments tan durs, cosa que vull agrair a tot el personal que va estar treballant en aquestes clíniques. Hem fet recerca amb l'Observatori de la Dependència d'ACRA. Hem gestionat
les trameses solidàries d'entitats com IKEA, Cosmètica Puig, la Fundació Antígens de Caixes Catalanes, el BBVA, tots aquells que ens deien que tenien alguna cosa per a aquest sector, ACRA ho gestionava i ho feia arribar a les residències de Catalunya. No hem diferenciat en cap moment qui era soci i qui no era soci. Hem treballat per tots, per totes les residències i per totes les persones grans. Era un pacte que la Junta Directiva vam tenir clar i tota la gent que treballa, tota l'estaf d'ACRA. Ens hem de convertir en el que som, la patronal del sector. I és igual qui és soci o qui no. Estem aquí per ajudar. És un moment també de solidaritat. Hem fet formació a professionals, a famílies fins i tot. Hem encapçalat els millors webinars d'aquest sector. Insisteixo en feina feta als mitjans de comunicació. Hem intentat canviar aquesta imatge amb una campanya Estem preparats on molts de vosaltres heu participat des de les residències. Campanya que quan hem escoltat a cada una de les persones que han anat parlant ens ha fet sentir orgullosos d'aquest sector i ens ha fet veure per on estàvem passant. Us hem comunicat molts correus electrònics, fins i tot fins a convertir-nos en ser pesats, ho reconec. Hem fet enquestes, baròmetres, perquè ens donaven més força per anar parlant amb les administracions i poder canviant el símbol d'aquest sector i el pas de la Covid, poder ajudar a reorganitzar-lo. En resum, hem fet feina, molta, molta, molta feina, però sobretot al telèfon hem estat al costat vostre, sempre al vostre costat, amb dissabtes, amb diumenges, a la nit, en aquells que ens necessitàveu, vos hem atès sempre i en qualsevol moment. Ara és el moment de també parlar del que hem aconseguit en aquesta etapa Covid. La primera etapa és la que acabo de definir, dura, duríssima, però hem treballat al costat de l'administració. Hem aconseguit que, en aquest cas, el Departament de Salut agafés la tutela sanitària d'aquest sector. I ho ha fet, cosa que vull agrair tant a Benestar, als seus consellers, Afers Socials, com a la Conselleria de Salut, a la consellera Vergés, a tots dos, tant el Chakir El Homrani com la consellera Vergés. Hem canviat. El conseller també Torra, el president Torra, que va ser qui en una reunió va decidir fer aquest canvi de competències que ens ha ajudat i molt. Entre la coordinació sanitària, dir-vos que moltes altres coses s'han aconseguit. Hem demanat a l'administració que assumigués els costos de la Covid i ho ha fet. I s'ha de ser agraïts perquè ho ha fet i ho ha fet molt bé. També una cosa que personalment em va donar molta il·lusió és que considerés el nostre personal cuidador, també personal sanitari, i per tant la Generalitat de Catalunya pagués una paga Covid als professionals que havien treballat de forma directa en aquesta pandèmia. Hem incrementat les tarifes del sector. Sé del sector tant de residència com de centre de dia. Sé que molts ens direu que són insuficients, evidentment en la que està caient, sense dubte, però també ho hem aconseguit un repte que teníem aquest any, de que el grau 2 i el grau 3 foren el mateix. Tenim l'ECAP, una eina demanada per aquest sector on la coordinació sanitària es veiés real, palpable als nostres centres. Esperem que en poc temps la poguéssim posar en marxa. Hem reivindicat una millora del finançament anual al sector de la dependència, pràcticament de 1.500 a 3.000 milions, que és el que necessitem per tirar endavant a Catalunya el sector de la dependència. I ara estem reivindicant molt clarament que necessitem autogestió amb el test d'antígens. A les residències, com tots sabeu, cada dia hi ha febre, cada dia hi ha sintomatologia Covid, que moltes vegades no ho és. I necessitem una detecció molt ràpida dels nostres professionals per fer, evidentment, per fer lluita novament amb aquesta ditjosa malaltia. Mireu, necessitem la vacuna. És evident que això no acabarà fins que la vacuna estem. Crec que aquesta setmana tenim una bona notícia, són prioritaris al departament, en aquest cas totes les residències, la gent gran i tots els professionals. Ens hem de vacunar per protegir a les persones que cuidem. I ho farem. Avui m'ho preguntàvem i sense cap mena de dubte. Aquest sector ha demostrat que vol seguretat,
vol seguretat i vol confiança. Seguirem treballant per un model flexible, un model que s'adapte a les necessitats dels dependents, un model que sigui de plataformes de serveis, molt més flexible, insisteixo. Defensarem l'atenció centrada a la persona. Aquest matí hem fet, en aquest mateix estudi, la 6a jornada ACP i, com sempre, ha estat una vivència meravellosa i unes bones pràctiques. Defensarem la col·laboració público-privada, és el que és el sector, sense cap dubte, i un finançament clar. En defensarem aquí, a casa nostra, al Parlament de Catalunya, però també avui a les 8 es voten els pressupostos generals, una part d'esmenes dels pressupostos, on nosaltres, des de CEAPS, hem fet una aportació enorme a duplicar l'aportació de l'Estat, perquè si l'Estat no envia aquests diners necessaris, possiblement no podrem fer front a la despesa que tenim. Esperem que a les 8 es vote aquesta esmena, tingui tots els recolzaments. Necessitem que cada vegada més des dels governants d'aquest país es parli d'avançar aquest sector. Ho necessitem i, a més, insisteixo, és de justícia. Un nou conveni català, aquella lluita que d'ACRA tenim des de fa temps. Per això, un marc tarifari que ens ho pugui permetre. Ho sabem, ho tenim també al damunt de la taula. I millorar aquestes remuneracions, aquests salaris dels nostres professionals. Bé, crec que segurament em deixaré moltes coses, però el que més em puc deixar és donar gràcies, gràcies i gràcies a tantíssima gent. No em vull acomiadar sense tornar a dir especialment aquestes professionals del sector, però especialment també les persones que s'han contagiat durant aquesta pandèmia i que segur també ho han passat molt malament pensant si havien entrat la Covid. Portem 8 mesos, estem cansats, però de peu, segurs, forts, perquè sabem que ara no estem sols, que tenim l'ajuda de l'administració, que està al nostre costat, que a més ho està fent, està seguint tots els criteris i també els vull donar les gràcies, que és de justícia tot el que estan fent al nostre costat, que és la seva obligació, però crec que després d'aquesta primera etapa que hem viscut, aquests professionals de tot el sector públic han patit al nostre costat. Segur que val la pena recordar, i estic completament convençuda que alguns que m'esteu mirant heu pensat en alguns moments que potser no era el sector que buscàveu, potser us havíeu equivocat. Si calia passar per aquest patiment, per aquesta falta de reconeixement al nostre sector en alguns moments. No tingueu dubte, cap dubte, cap. Sé que és dur, ho sé, però cuidar les persones que més ho necessiten també és un honor. Per tant, agafeu forces, convertiu aquesta ràbia en energia, convertiu-la en energia i, sisplau, avancem. Siguem capaços d'avançar, de posar esperança i de portar aquest sector de la dependència al lloc on cal. Aquesta és la gran oportunitat que ens està, o l'única oportunitat que ens està deixant la Covid-19. Portar el sector de la dependència on cal. Tothom parla de canviar models. Nosaltres fa anys que parlem d'avançar. Fa anys que posem fulls de ruta dient què és el que s'ha de fer. Bé, ara, sense dubte, és el moment. Insisteixo, gràcies, mil gràcies per la feina feta, per la feina que encara teniu que fer. I continuem avançant perquè cuidar els que més ho necessiten ho val. Bona nit i disfrutem d'aquesta entrega de premis. Gràcies. La nova realitat ja és aquí i el sector dels recursos assistencials estem preparats. Preparats per atendre les persones grans i en dependència com es mereixen. Preparats per tenir cura de la seva salut. Preparats per assolir els nous reptes que tenim al davant. Hem superat una crisi sense precedents. Hem treballat sense descans, amb rigor i professionalitat. Hem defensat els drets de les persones grans. Donant-ho tot amb els mitjans que teníem a l'abast.
Hem passat nits sense dormir buscant les millors solucions. Estem preparats per als nous temps. Estic preparat. Estic preparada. Estic preparada. Estic preparat. Estic preparada. Estic preparada. Estic preparada. Associació Catalana de Recursos Assistencials. Estem preparats. Doncs bé, aquest que acaben de veure és un dels vídeos que reflexa una de les accions que enguany ha fet ACRA per posar en valor tota aquella feina que feu les professionals i els professionals del sector, de les entitats i de les empreses que ho han donat tot, i ho estan donant tot, per garantir la salut i el benestar de persones que ens estimem molt, les persones grans. Ara donem pas a un bloc més institucional en el qual escoltarem les paraules de dos consellers. En primer lloc, l'honorable conseller de Treball, Afers Socials i Família, l'honorable Shakir El Homrani. Endavant. Què dir-vos? Què dir-vos després d'aquest 2020, on estem patint una pandèmia de la Covid-19 amb una afectació específica i especial als nostres centres residencials de gent gran, perquè ens pertoca cuidar el col·lectiu més vulnerable davant de la malaltia. I crec que heu pres una decisió molt encertada aquest any. Un únic premi i el premi un reconeixement a totes les treballadores i treballadors del sector, perquè us el mereixeu, perquè porteu des del mes de març a primera línia, perquè entre tots i totes hem après lliçons del març i de l'abril i ens ha permès aquesta segona onada tenir un pla de contingència que està funcionant i que ens permet minimitzar els riscos, sent conscients de que continuen havent riscos perquè ens toca cuidar a la gent més vulnerable davant de la malaltia. També hem continuat treballant amb una mirada molt específica a la Covid-19, però també en altres elements. Hem pogut fer la pujada de tarifes, una pujada de tarifes sumada a l'any anterior i que s'emmarca en una voluntat que crec que puc dir que és compartida. Ens ha de servir per a aquells als que premiem millorar-los les seves condicions laborals. I hem de poder-ho fer perquè també sabem que és una de les febleses del sistema residencial al nostre país. I a partir d'aquí, el que pertoca és persistir, el que pertoca és fer-ho bé, un reconeixement als treballadors i treballadores del sector, a la grandíssima majoria de les residències d'aquest país, de les 1.073 residències de gent gran, perquè la grandíssima majoria ho ha donat tot per continuar cuidant a les persones a les que cuidem, un reconeixement i persistir i treballar en assegurar les millors condicions possibles per a la nostra gent gran. Res més, finalitzo un altre cop perquè crec que és el sentit i crec que l'heu encertat situant-ho al centre amb un reconeixement a gerocultores, a infermeres, a auxiliars d'infermeria, a personal de neteja, a personal de cuina, a tot el personal de les residències de gent gran d'aquest país. Gràcies, conseller, per les seves paraules. A continuació, escoltem el que ens ha explicat la consellera de Salut, Alba Vergés. Benvolgudes, benvolguts. Per mi és un plaer poder-vos acompanyar aquest any que és molt diferent, que és un any extraordinari, que és un any especial, que és un any molt dur per tots i totes nosaltres en aquests Premis ACRA. No s'han de deixar de fer tampoc aquests reconeixements especials donats que són a la millora del benestar i la qualitat de vida, que és en això en el que estem treballant constantment i que esteu treballant vosaltres tota la vida i a la que us dediqueu al vostre sector. Sobretot de cara a la gent gran, una gent gran que ha sigut vulnerable en aquest virus. Mai ens haguéssim pensat poder viure una epidèmia d'aquestes característiques i que, a més, fos tan dura per les persones que ja han fet una trajectòria de vida molt llarga i que es mereixen també poder ser cuidades com esteu fent sempre. Aquesta epidèmia no ens ha deixat cuidar-les de la manera que haguéssim volgut, no ens ha permès donar la mà i acompanyar com voldríem, ni a nosaltres ni als seus familiars, però han tingut aquestes persones el vostre recolzament i per això aquest premi.
Aquest premi a les 75.000 persones treballadores que us dediqueu a tenir cura de la nostra gent gran, que us dediqueu a acompanyar-les, que els hi dieu aquella mirada i aquella paraula amable també quan les coses són molt difícils. Aquest premi és més merescut que mai i tan merescut com ningú. I de veritat que com a societat us hem d'agrair que hi heu sigut i que hi heu sigut en unes circumstàncies de molt patiment personal, de veure que en algunes ocasions no podíeu fer més del que ja estàveu fent, però aquestes persones saben que hi éreu i que les cuideu. Per tant, un agraïment immens per tota aquesta feina de vocació, aquesta feina d'acompanyament i aquesta feina de bones persones que us ha de fer sentir molt orgulloses. Moltíssimes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, consellera, per les seves paraules. I ara passem ja a la part d'entrega dels Premis ACRA d'aquest any. Ho dèiem al principi, a diferència de les passades edicions, aquest any no hi haurà ni sobres ni sorpresa entre els nominats. Són uns premis diferents, però que creiem que havíem de fer. No hi ha categories, ni bases, i tampoc hi ha jurats. Només un premi ACRA i un premi especial. Ho hem volgut fer així perquè creiem que qualsevol reconeixement havia de passar al màxim possible per totes les persones que heu treballat incansablement durant la pandèmia i que heu fet tot el possible, a vegades amb distància, però volem que també a través d'aquests premis les famílies es puguin sentir una mica més alleujades i que vegin que també estem al seu costat. Persones com la Dolors, que té la seva mare en un centre i que ens ho ha volgut explicar. Uns grans professionals del primer a l'últim, la direcció, totes les treballadores, les que freguen, els que estan amb la roba, perquè també t'ensenyaven com estava allò de la roba, les cuineres. És que anaven fent vídeos de tot, com els alimentaven, com fèiem, tot. Dintre d'això, la meva mare ha hagut de menjar més líquid, elles mateixes l'han passada a que mengi més líquid perquè ella no vomiti. Bueno, més d'un 10. És que jo els hi donaria, no sé, estic tan contenta que el 10 perquè és el màxim, però si és un 1000, doncs un 1000. Estic molt contenta de com m'han anat informant i m'han anat molt contenta, molt. M'emociona molt aquests dies. Cada cop que les veia pensava, mare meva, com me la cuiden. I a nosaltres ens emociona que ens arribin paraules com aquesta. Per aquest motiu, el Premi ACRA d'enguany és per les treballadores i els treballadors del sector d'atenció a la gent gran a Catalunya. Són 75.000 persones, aproximadament, i com que no podem donar un premi a cadascuna d'elles, que us ho mereixeu, tampoc hi cabem en aquest espai, entre altres coses perquè segur que algú ens diria alguna cosa, ho representarem a partir de dues persones que de manera simbòlica us traslladem aquest premi a aquestes 75.000 que esteu repartides per tot el territori. I qui hauria de donar aquest premi? Doncs ens faria molta il·lusió que fossin les persones usuaris de les residències i d'altres recursos assistencials. Però això sembla que tampoc és possible. O potser sí. Doncs bé, mirin a la pantalla atentament perquè tenim una persona i una sorpresa per vostès. Una història que, per sobre de tot, és molt bonica. Raquel, totes les residents d'aquesta, que som una gran família, volem donar-te el premi. Tu el rebràs en representació de tots els que treballen per fer-nos la vida molt més agradable, encara que hem tingut un temps que, francament, amb el Covid-19 ha sigut una mica dur, però més dur per vosaltres que per nosaltres, perquè nosaltres estem molt agraïdes de la cura que heu tingut que estéssim bé i us estimem a totes, des dels cuiners a les infermeres, al metge,
a la directora, a les dues Patrícies. Estem molt agraïdes i te la dono a tu, a representació de tots els que vivim i estem a aquesta residència. Gracias, María Ángeles. En mi nombre y en el nombre de todos los compañeros del sector en residencias en Cataluña. Muchas gracias. I quantes veus que podríem escoltar de tot el territori? Doncs bé, aquest premi ha transcendit cap aquí. Raquel, què tal, com estàs? Gràcies per acompanyar-nos. I a l'Estela, que avui us toca la responsabilitat de representar aquestes 75.000 persones que tenim per tot el territori i que avui, més que mai, us mereixeu aquest premi. La Raquel Tomàs, que és la que hem pogut veure ara en el vídeo, representa el personal d'atenció directa, aquelles persones que heu estat en contacte directe amb els residents. Si vols dirigir a tots els que t'escolten, que segurament són molts, i els hi pots donar les gràcies. Bona nit. Realment és un plaer poder representar aquesta nit els meus companys i companyes i treballadors en residències a Catalunya. Donem les gràcies a ACRA per aquest premi i en aquest reconeixement que en aquest any tan dur que estem passant i tan trist, aquestes coses ens motiven a seguir. També vull donar les gràcies al grup Atlàntida, a Maspiteu i a les meves companyes que m'ajuden cada dia a tenir cura de les persones, que és la meva vocació. Moltes gràcies, de debò. Bona nit. Molt bé, gràcies, Raquel, per aquestes paraules. I aquí al meu costat, bé, a 1,5 metres, que és el que hem de mantenir, s'hi troba l'Estela Casanova. L'Estela representa tot el personal indirecte, cuiners, netejadores, totes aquelles persones que teniu una tasca molt concreta però que durant aquests últims mesos heu fet el que hagi estat necessari. Enhorabona pel premi i també, igual que a la teva companya, si et vols dirigir a la resta de persones que ens escolten, el micròfon és teu. Bona nit a tothom. Em sento molt orgullosa d'estar aquesta nit i també molt i molt agraïda per ser la persona escollida per recollir aquest premi. Premi a la tasca indirecta de les residències de la gent gran. És un gran plaer que la nostra feina sigui reconeguda per ACRA, on es valora l'esforç, la dedicació i l'amor de les nostres tasques laborals. Una feina que a vegades poc visible dintre del nostre sector. Però sense aquestes tasques, com la neteja i com la cuina, no seria possible aconseguir l'èxit dintre de les residències. Tot dins d'un centre és important. Totes les tasques es recolzen unes sobre les altres. I si en alguna hi ha mancances, el puzzle ja no encaixa. Per tant, totes les eines, totes les feines, les hem d'enfortir i les hem de posar al mateix nivell. I en cap moment afavorir més unes que unes altres. El nostre treball en temps de Covid encara no ha acabat, però el que hem aconseguit junts ha fet la diferència de la vida de centenars de persones. Aixequem la cara i seguim endavant amb més dedicació que mai. Si ho hem lograt així aquests anys, imagineu-vos què podem aconseguir en el futur. I per últim, vull agrair a la meva casa, a l'Onada Serveis, per potenciar cada dia dintre del centre valors com el respecte, l'amor, la bondat, la humilitat, l'empatia, la gratitud, la responsabilitat, la solidaritat i el perdó. Valors que són tan i tan necessaris per desenvolupar la nostra feina. Gràcies per cuidar i ajudar-nos a les persones a cuidar de la nostra gent gran, com ho estem fent tots els dies. Gràcies. Hem après molt, hem après que és important no perdre la calma, que treballant en equip surten les coses molt més bé. I quan dic en equip vol dir que molts hem perdut aquell
aquelles funcions pròpies de la categoria professional. Tothom ha hagut de fer de tot, no se'ns han caigut els anells absolutament per res, perquè si ha calgut, doncs hem fet el que hagi calgut per poder atendre a les persones. I hem après que de cara a una situació que ens pugui venir en un futur que pugui ser similar, doncs ja sabem moltes més coses. Sabem que hem d'utilitzar EPIs, sabem quins protocols hem d'aplicar i sabem com organitzar, com sectoritzar. Podem estar orgullosos de com s'ha respost a nivell del sector, ja sigui en residències on no hi ha hagut casos per la prevenció que s'ha fet, com les residències que han estat afectades, perquè s'ha sabut treballar en equip i amb resposta ràpida. Sense cap mena de dubte, creiem que hem arribat a l'objectiu que teníem en ment amb l'entrega d'aquests premis, que és arribar a totes aquestes 75.000 persones que participeu i heu participat directament per fer possible la lluita contra la Covid a les residències. Entrem al final de l'entrega dels premis i ho farem amb la presència de nou de Cinta Pasqual, la presidenta d'ACRA, i ens acompanya també David Noguera, president de Metges Sense Fronteres, una entitat que durant la primera onada de la pandèmia va actuar de forma desinteressada i altruista a les residències. La seva organització, ho hem de dir, va respondre en uns moments de màxima dificultat i és per això que avui volem reconèixer aquest gran esforç i concedir el Premi ACRA a Metges Sense Fronteres. I és Cinta Pasqual qui li entrega aquesta A d'ACRA al senyor Noguera. Si es vol dirigir a totes les persones que ens estan veient. Sí, bé, com no, l'agraïment des de l'organització que represento. És veritat que a Metges Sense Fronteres els premis tenen un sabor agredolç perquè sempre passen en situacions molt complicades, tant de bo no estiguéssim aquí celebrant i estiguéssim al Palau de Pedralbes en altres circumstàncies. Recordo el dia que ens va tocar el Toni Andreu, antic company de batalles, i ens va dir si podíem donar un cop de mà. Poc sabíem que acabaríem intervenint en 200 residències a tot Catalunya, aproximadament, en un entorn també nou per nosaltres, amb una epidèmia nova, i va ser tot un repte. És un honor rebre aquest reconeixement amb els treballadors i treballadores de la residència. Són un exemple també per Metges Sense Fronteres. Hem viscut tots plegats situacions duríssimes, molt de patiment, massa mortalitat, però també hem vist exemples de compromís, exemples de solidaritat, exemples de proximitat que em permetran que siguin també un referent per la nostra organització. Esperem que haguem après tots d'aquesta epidèmia. Segur que compartim l'anhel que el model de residència es posi a la persona, a la dignitat de la persona al centre de tot i, com no, una crida també a pensar en la solidaritat aquí i vers enfora perquè aquesta epidèmia és global i un cop la superem aquí també tenim una obligació de respondre a les necessitats en altres llocs. Moltíssimes gràcies. Gràcies per convidar-me i és un gran honor. Gràcies. Per nosaltres no són usuaris, formen part de la meva família amb ells. Estic 6 dies dels 7 de la setmana amb ells. A vegades estic més amb ells que amb el meu fill, quan no em toca guàrdia. Per mi no són gent que entra de pas, no. Per mi formen part de mi. I això és molt... no ho entenen. El meu fill, per exemple, la primera persona que li va dir iaia va ser una usuària d'allà. Formen part de la nostra vida. No són pacients d'un hospital que no es coneixes. He treballat 10 anys amb UCI, sé el que és. Però no són gent de pas, no? Formen part de nosaltres. I després veus les tele, les notícies, com si fossin assassins, com si els deixessin morir. No, potser aquesta gent tindria que vindre a passar un torn amb nosaltres. I amb aquest testimoni, que no deixa de ser molt colpidor, arribem al punt final d'aquesta edició que ha estat molt especial dels Premis ACRA, una edició que l'havíem de fer i l'hem fet, i sabem que l'hem fet al vostre costat. No sé si us heu fixat que mentre parlava el president de Metges Sense Fronteres anaven sortint fotografies que ens heu fet arribar a vosaltres fa poca estona a través del WhatsApp, de persones que ens esteu seguint des d'un munt de residències i centres de dia que tenim a tot el país. Una abraçada molt sincera a tots vosaltres. Esperem que l'any que ve, un cop hagin passat aquest 2020 per fi, i el puguem emprendre l'any següent amb una perspectiva molt millor, ens puguem trobar en un altre entorn que sigui molt més favorable i puguem conversar i explicar-nos moltes coses. Heu de saber, i us ho diem de tot cor,
que ACRA ens tindreu sempre al vostre costat pel que necessiteu. Una abraçada molt sincera, encara que sigui virtual, ho hem dit tot el dia, i fins l'any que ve, si Déu vol. Que vagi molt bé.